esperava que volguessis venir a viure amb mi, però suposo que no vols. El cor de Teresa va fer un bot, igual que quan Carol li havia telefonat aquell dia a la feina. Alguna cosa al seu interior va respondre en contra de la seva voluntat i la va fer sentir tot d'una feliç i orgullosa. Se sentia orgullosa que Carol hagués tingut el valor de fer una cosa semblant, de dir coses així, del fet que Carol sempre tingués aquest valor. Recordava el valor de Carol en enfrontar-se al detectiu en aquella carretera secundària. Teresa es va empassar saliva intentant empassar-se també els batecs del cor. Carol no l'havia ni mirada. Només fregava el cigarret amunt i avall al cendrer. Viure amb Carol? Abans havia estat impossible. I també la cosa que més havia anat en el món. Viure amb ella i compartir-ho tot. Estiu, hivern, passejar i llegir juntes, viatjar juntes. I va recordar els dies de ressentiment, quan s'havia imaginat que Carol li demanava i que ella li responia que no. Vols? Carol la va mirar. Teresa es va sentir balancejar la corda fluixa. El ressentiment havia desaparegut. Ara només quedava la decisió, una línia prima suspesa a l'aire, amb res a banda i banda que l'empenyés o l'estirés. Res més que en un cantó Carol i en l'altre un interrogant. Wow.